Senyera. Les 4 barres que van derivar en bandera de Catalunya apareixen ja en un segell de Ramon Berenguer IV, l'any 1150. Encara que el seu origen mitològic també es vincula a Guifré el Pelós, quan, després d'una batalla, el rei franc Carles el Calb va untar els seus dits a la sang del noble i va dibuixar les 4 barres vermelles sobre el seu escut daurat, atorgant-li així una divisa. Aquest conjunt era el distintiu dels comtes de Barcelona, i si bé en algunes èpoques les línies es van dibuixar horitzontalment, es va acabar imposant la disposició vertical, actualment oficialitzada mitjançant l'Estatut d'Autonomia de 1979.